Perquè jo vaig anar a Vall del Madrid, un que continuo sent molt crític en tot el procés de lo que seria un pla de gestió. Heu fet una sèrie de demandes aquí, però això ja ve de lluny. El pla de gestió ja és que hi ha ràpida i vosaltres penseu que això s'està de lluny. Bueno, és que la Vall del Madrid és un tema, jo crec que és una sabata, ai, la plaça de la sabata, que tenen el, que té la Demòcrata d'Esperar Andorra, perquè realment no s'està treballant. Creiem que s'hauria de treballar. La Vall del Madrid és un patrimoni cultural de la UNESCO. Com a patrimoni cultural que és i mundial de la UNESCO, hauria de tindre un ressort internacional molt més important del que té. I hauria de tindre un pla de gestió molt més treballat que el que té. I molt més, com he dit abans, molt més ràpid, molt més executiu, molt més ràpid, molt més àgil de poder agafar decisions. Aquest any 2018, pel que sembla, pel que he sentit avui al Consell de Comú, hi hauria hagut dues reunions del Consell de Gestió, de la Comissió de Gestió. És a dir, dues reunions, dues vegades en tot l'any només que s'han reunit per poder validar aspectes que la directora de la Vall del Madrid volgués tenir endavant, és evident que d'àgil no en té res, no en té res. La Vall, és veritat que el pla de gestió permet que es reuneixin cada dia si es volen, però aquí ja, això més demostra una poca voluntat per part dels quatre comuns de poder treballar en aquesta vall. I això és des de, és a dir, no és d'ara d'aquest últim mandat, sinó és un tema que duré de mandat d'aquest mandat, del mandat anterior i dels altres posteriors anteriors que van acabar redactant aquest projecte que tenim, en el qual no hi ha dins ni el Ministeri de Cultura, quan és un bé de patrimoni cultural. És a dir, nosaltres no hem entès mai, i en aquell moment, el 2011, quan es va aprovar aquest pla de gestió, de que no hi hagués inclòs el Ministeri de Cultura. És una obvietat que en un bé de patrimoni cultural té que haver el Ministeri de Cultura. Això sí, se li demana que doni subvencions. Jo crec que si fos part al mateix títol que els altres quatre comuns, les coses anirien molt més àgils. I s'ha de realment fer una valoració del que es vol fer en aquesta vall, perquè pel moment s'estan fent estudis que tenim la sensació de que estan durant anys i anys aquests estudis, l'estudi de conservació, l'estudi de zonificació, n'estem parlant des de fa 8 anys d'aquests estudis, i que no acaben d'avançar. I la informació que ens faciliten a nosaltres és únicament a les actes de les reunions. Vam demanar en el mandat passat una reunió amb la directora, se'ns va denegar. Els consellers de l'oposició vam demanar una reunió i se'ns va denegar, se'ns va dir que no. És a dir, hi ha tota una sèrie d'obscurantisme al voltant d'aquesta vall que jo, francament, no acabo d'entendre per què, perquè és una vall que ens ha de beneficiar a tots, a tot el país, no solament a les quatre parròquies, sinó a tot el conjunt del país, sinó és un tema de d'interès nacional, la Vall del Madrid. I continuarem així, crec jo, si no hi ha un canvi polític en els propers mesos, continuarem així, 4 anys més, amb no voler agafar decisions, potser que els hi fan por d'agafar, perquè en el temps és evident que certes decisions es van diluint i acabaran doncs, agafant-se sense que ningú hagi dit que sí o que no. I hi ha decisions que s'han de prendre, i no deixar passar el temps, com és la sensació que s'està fent en aquests dos mandats que han passat. No sé si respost. Sí. Des del PS, quines creu que són les prioritats, o sigui, actuacions prioritàries que s'havien de fer? Ja, nosaltres el que sempre hem pensat és de que ens hem de sentar tots els agents implicats, no solament els quatre comuns, i els quatre, quan parlo dels quatre comuns no parlo únicament de l'equip que està a la majoria, sinó els de la minoria també hi han de participar. Han de participar també els cortalans, han de participar també el Ministeri de Cultura i entre tots establir què és el que es vol fer en aquesta vall, si es vol portar o no més turistes en aquesta vall o si es vol deixar una vall amb patrimoni cultural però que amb poca incidència a nivell turístic. No? Tenim unes bordes a la zona de Ràmio, que aquestes bordes hauríem de saber què és que volem fer amb elles. Si volem que els propietaris en puguin gaudir, perquè finalment és una propietat privada, ells personalment, o si fer un conveni amb ells perquè aquestes bordes puguin ser allotjaments turístics
d'una situació per particularitats especials, no? Amb unes particularitats que l'accés fins ara no és rodat, que s'haurà d'anar a peu o a mitjans d'animals, pot ser una opció. Una altra opció és que ells decideixin posar un funicular o acabar fent una carretera que jo crec que realment no està a l'ordre del dia, una carretera al segle XXI, sinó que la gent el que vol és buscar un turisme diferent, un turisme que no es trobi en un altre lloc o que es trobi en llocs molt particulars, i crec que a la Vall del Madrid això es pot oferir. Doncs aquí podria haver-hi un conveni amb els particulars per poder tirar endavant aquest projecte. Clar, això s'ha de parlar més. És evident que des d'una comissió de gestió de la vall on es reuneixen l'any 2018 dos vegades l'any, on la comissió o el consell assessor on són els particulars, els hortalans, i són que a l'altre no hi són, se'ls demana dos cops l'any el seu parer i encara així tampoc se'ls acaba responent a les seves demandes, és evident que així no avançarem. No avançarem i anem posposant decisions importants que s'han d'agafar. Decisions de si es vol realment agafar o no per proposar un altre model de turisme en aquí a l'any. En aquest sentit, de parlar d'un funicular, vostès ho proposarien? No. Això són visions diferents que pot haver-hi d'accés, eh? És a dir, a altures que estem del segle XXI, hi ha propostes que crec que estan fora de mercat. Ara, quan pot ser un accés rodat, està fora de mercat. És a dir, la gent ara el que busca són sensacions noves, diferents, que els puguis facilitar un allotjament en plena natura sense tindre un accés rodat al costat. Això és un plus, és un valor afegit molt important que té aquesta vall i crec que hem d'anar a explotar-lo per aquí. Al segle passat potser sí que l'opció era un accés rodat, perquè en aquella època hi havia accessos rodats a molts jocs. Ara crec que al segle XXI no toca i que hi ha altres mitjans d'accés per poder accedir a aquella zona i per poder arreglar les bordes. Tenim mitjans d'accés que estem utilitzant, que podem utilitzar en el segle XXI per poder anar fins a aquestes bordes i poder-les arreglar. És evident que té un cost diferent que si anéssim amb carretera, però el govern també i el conjunt del país ha de ser conscient de si interessa o no mantenir aquestes bordes. Jo entenc que sí, que interessa. I per tant, la Vall del Madrid s'ha de veure com un aspecte nacional per tot el país i per poder donar un tipus d'allotjament diferent al que busquin aquest tipus d'allotjament. Però que existeixi, però quins mitjans proposaria per accedir? Jo ho he dit abans, a peu o a cavall o a ase. Això per als que vulguin anar-hi. És evident que els cortalans han de poder tindre accessos amb helicòpters si volen construir, que sigui, evidentment, assumit una part per l'Estat o pels quatre comuns per poder mantenir aquestes bordes i aquestes bordes no caiguin en desús, que seria realment una llàstima, no solament per la Vall del Madrid, sinó per tot el país.